habido y siempre habrán historias de almas gemelas, valientes ante el azar, historias de perdedoras. Siempre ha habido y siempre habrán historias de almas que vuelan de esta cruda realidad. Corre Lola, corre alto y vuela lejos de estas calles donde reparten miseria. Corre Lola, corre alto y vuela lejos de este infierno que te va a llevar la trena. Corre Lola, deambulando por la calle sin nada en los bolsillos, nada que ganar, todo que perder, sabiendo que te has ido. Ay, que espero yo de un mundo donde vales lo que tienes y tú no tienes nada de nada, tú no tienes nada de nada. Desespera por la calle buscando una salida donde poder escapar, mirada por las esquinas mientras lucen aparentes, mente en blanco y solamente tu cara. L'essència d'una persona habita a un cos material viu i aquesta essència pot viatjar a altres cossos. Serà això possible? No. Bé, no sé. Vaig? Vols prenc nota? No? Després? Ah, val. Es con la millor droga, pero estás totalmente consciente la gaudir. El surf es lo millor. Bueno, jo és que si no vaig a prendre el sol no m'agrada anar a la platja. Wow, cadascú cau des de la platja com vol, però el important és la companyia. I Bueno, com seria la meva vida al cos de Noemi? Sí? Futur resolt. La major preocupació que em passe avui. En canvi jo, ni temps ni pasta. Tampoc em fa falta. De dilluns a diumenge amb el mateix uniforme. La felicitat no es compra. En canvi, a la vida de Juanjo hi ha molta. Sempre envolta de gent i gaudint a cada segon. La despreocupació en persona. I jo amb 1000 assumptes al cap. Estudis, treball, responsabilitats... In the sauce of remains of what was stopped and said, all the calcified arithmetists were doing the math. And it would take a calculated blow to the head to light the eyes of all the homeless sociopaths. Oh, on, we are the homeless sociopaths. Oh, on with all the homeless sociopaths. Calcium mines that buried deep in your chest. So calcium mines. Ens prens nota ja? Mira, Montse volia una infusió, Noemi el mateix que jo, un bombó, i jo un bombó també, i Juanjo una aigua, veritat, una aigua. I Juanjo sempre li demana una aigua perquè és la cosa que més li agrada en el món, una aigua que és la cosa més natural. I Montse, pues, com sempre, se demana brosetes perquè li encanten. I Noemi, Mira, Lina,
Un títol acadèmic, treball estable, ingressos freqüents, èxit assegurat. Sols buscar excuses per estar sola. Ocupes el teu temps per a no tindre més temps. I el que no saps és que tot el temps és teu. I el que no saps és que tot el temps és teu. S'esforça molt, massa, tant que no té temps per a res. I este és l'últim cafè que passe per avui. Gràcies. Ja era hora. Però el que feu avui en classe és que ara tenim una professora en tècniques que és superguai. Montse sí que fa el que realment li agrada. Viu de la seva passió, allò que tot el món desitja. No, tampoc. Ei, fem un au? Vale, va. I que agafa el cotxe? Jo tinc que passar per casa. Per casa, per què? Per agafar unes cosetes. Per què? Notícies d'última hora. Tràgic destí per a 5 joves a les carreteres. Les nostres fonts ens informen d'un accident que acaba d'ocórrer a la Nacional 340 amb 5 víctimes mortals. Esperem la seva identificació. Els continuarem informant.